Neanche și să mi maraie. Un minut de test să mi maraie. Miranto, fala em que ver. Grabar, ¿no? Se graba, pero no sé cómo. No, yo ya no me llamo más allá. Antonio Grimaldos Vidal. Antonio Masí. Sergio Bolo Savalla. Ramón Llopis Martínez. Isabel Llorca Ibiza. Això ja no és. Isabel Llorca. Rosa María Ibiza Pizarro. Rosa María Ibiza.
José Joaquín Tomás Mas. José Joaquín Tomás. Milagros Guillem Moncho. Amanda Pellicer Salinas. Amanda Pellicer Salinas. Sí. Francisco José Climent Canet. Francisco José. Isabel Calatayud Soler. Isabel Calatayud Soler. Isabel no arriba a Ricardo. Vale, pues seguim endavant. Ara passarem també un vídeo que mostra la manera de cuidar les pedreres en una actuació que vam fer al Museu Etnològic de València. Veïnes i veïns d'Oliva, companys de corporació municipal, com ha dit Mireia, avui celebrem, encara que és el 27 de setembre, avui celebrem el Dia Mundial del Turisme. El turisme és una cosa de tots, el turisme no és només cosa dels empresaris, el turisme és cosa de tots els ciutadans. Oliva és una ciutat turística i és una ciutat que vol avançar turísticament, per tant, és molt important que tota la societat s'implique en la promoció turística. I avui és un exemple magnífic, tal com ha dit Mireia, de promoció turística, de, sinergies, d'estratègies conjuntes, d'empresaris, administració local, administració provincial, administració autonòmica i també els ciutadans. La participació en aquest concurs és una bona mostra d'això, amb un dels productes gastronòmics més importants i més representatius de la nostra terra, del nostre municipi, com és la pebrera farcida. Jo també vull agrair, igualment que ha dit Mireia, al Departament de Turisme, a tot el departament, encapçalat per la regidora, per Mireia i també per les tècniques, la magnífica feina que fan en pro del turisme, moltes vegades amb recursos limitats també. Vull agrair també a Gastroliva, als empresaris, a l'associació, la seva implicació, agrair, com no, als comerciants i al regidor de comerç, haver fet possible que se celebra així este concurs i principalment a totes les persones, dones, homes que han participat en este concurs. Els desitge sort a tots, els desitge també bon fer al jurat, que va tindre de segur molt difícil, i res més, moltes gràcies i ara esperarem el resultat.